Benvolgudes i benvolguts. Aquest any no podrem celebrar la Diada presencialment degut a la situació sanitària. Vull començar expressant un record afectuós per als familiars i amistats d'aquells que s'han portat la Covid-19 i els que han patit també la malaltia. Voldria també transmetre un immens agraïment a tota la ciutadania per l'actitud exemplar que han tingut durant la pandèmia i recalcar l'esforç de la comunitat catalana aquí a França en els últims mesos. Ser lluny dels éssers estimats és difícil, i no poder-los abraçar ni acompanyar en aquests moments encara més. Una de les principals funcions de la delegació del govern és d'acompanyar la comunitat catalana a França. Més de 200 catalans ens van demanar suport durant el confinament, confiant en la nostra feina i professionalitat. Agraïm sincerament la seva confiança. Us parlo des del cementiri Père Lachaise, on hi ha enterrades moltes persones cèlebres, com ara la cantant Edith Piaf, el cantant Jim Morrison, els escriptors Oscar Wilde, Marcel Proust, i els compositors Georges Bizet o Gioachino Rossini. Més concretament, us parlo al costat de la tomba de Francesc Boix, republicà català, conegut com el fotògraf de Mauthausen. Hem volgut retre-li homenatge en el centenari del seu naixement. Boix va acompanyar la Quinta del Biberó durant les batalles més cruentes de la Guerra Civil i va viure l'exili a Occitània, abans de ser deportat a diversos camps de concentració. A Mauthausen li van assignar la tasca de fer fotografies i es va jugar la vida per treure'n prop de 20.000, algunes de les quals varen servir de testimoni i proves en un dels actes de recuperació i memòria històrica més coneguts, els judicis de Nuremberg. Boix va morir aquí, a París, amb només 31 anys, però no va ser fins al 2017 que les seves restes van ser traslladades en aquest cementiri, en un emotiu homenatge presidit per l'alcaldessa Anne Hidalgo i el conseller d'Exteriors de la Generalitat i ara pres polític Raül Romeva. Aquest any celebrem igualment el 40è aniversari de la instauració de l'11 de setembre com a Diada Nacional de Catalunya. Més concretament, l'11 de setembre celebrem la voluntat de ser i la resiliència del poble català. En aquests darrers anys, aquesta resiliència l'hem hagut de posar en pràctica per seguir lluitant pels drets fonamentals de Catalunya i per trobar una solució democràtica al conflicte polític existent. Enguany, farà també 100 anys del primer concert de l'Orquestra Pau Casals que va tenir lloc el 23 d'octubre del 1920 al Palau de la Música Catalana de Barcelona. Pau Casals va saber reivindicar les nostres tradicions arreu i en concret durant el seu exili a Prada, vila de la Catalunya Nord i casa del nou primer ministre francès, Jean Castex, a qui aprofito per enviar una cordial salutació. Us he parlat d'un fotògraf i d'un músic que varen ser grans ambaixadors de Catalunya, però la diada d'avui voldríem dedicar-la especialment a un altre part de la nostra cultura, la gastronomia, com a pont d'entesa i d'excel·lència amb la cultura francesa. És també un homenatge a tots aquells cuiners i cuineres que la primavera passada varen preparar menjar i distribuir-lo al personal sanitari i als més desfavorits. Comptarem amb la presència dels mestres catalans Carme Ruscalleda i Joan Roca, així com dels xefs francesos Kevin Desport i Ludovic Dubois. Tots ells ens presentaran la cuina catalana vista tant des de Catalunya com des de França. Afrontem aquest proper any amb incerteses i conscients de les dificultats derivades de la crisi sanitària, social i econòmica en què ens trobem. La contribució de cadascun i cadascuna de nosaltres, per petita que sigui, serà essencial per tirar endavant. El mestre Casals ens deia: "La meva contribució a la pau pot ser minsa, però hauré donat tot el que tinc per aconseguir un ideal que considero sagrat." Us desitjo a totes i a tots una bona Diada Nacional de Catalunya.